La tarda del 29 de setembre va ser inaugurada la plaça que es troba a la confluència dels carrers d'Aragó, Marina, La Pant i l'Avinguda Diagonal, amb l'assistència de l'alcalde de Barcelona, Pasqual Maragall, així com una representació consular dels països sud-americans i un gran nombre de veïns del barri. Amb un pressupost de 76 milions i mig en el plaç de mig any, l'arquitecte municipal Maria Dolors Febles ha disposat un espai que aplega 6.000 metres quadrats de mixta de ciment, gespa, diferents tipus de plantacions i una font de marbre negre, tot disposat a diferents nivells.